Intentem deixar espai, hein? Vale. L'EM és una millora a la qualitat assistencial de totes. Som treballadores i som usuàries d'aquesta sanitat i ens afecta a totes. Si nosaltres no fem tot aquest conjunt, no aconseguim tot aquest conjunt, tot això va en detriment de la sanitat de totes, de les treballadores, treballadors, usuaris i usuàries. Igual que...